és una explicació una mica llarga, que és com un discurs que explicarem una mica per què fem aquesta obra i això és el significat. El títol és El vici de les xutxes. El vici de les xutxes. Nosaltres fem aquesta obra perquè ens preocupa l'obesitat infantil, perquè hi ha la conseqüència de que quan siguin adults tinguin problemes al cos. També pots tenir problemes de càries i ara, a més, no estem per gastar diners en pastes i altres coses. I les càries fan mal. I estem en crisi per gastar-nos els diners en xutxes que són cares. I tenen bon gust, però ens estem jugant la salut. Per tant, s'han de menjar poques. I ara significa. Aquesta obra significa que l'obesitat infantil no és bona i quan et vicis et quedes atrapat i no és bo per la salut. Esperem que això us serveixi. I l'obra? Sí, bueno. L'obra significa aquest és el sac de les xutxes que gastem cada dia. Per exemple, I aquí està la reixa de què podem fer. i la xutxa està al mig de la Diana. I això és la Diana, com que vol sortir d'això i està atrapada. I està atrapada ja. Que s'ha viciat amb Que xutxes. vull? Un aplaudiment.